L'Ajuntament de Badalona ha aprovat aquest migdia una moció en favor de la immersió lingüística amb els vots a favor de l'oposició, Partit dels Socialistes, Convergència i Unió i Iniciativa Esquerra Unida, i amb el vot en contra del Partit Popular. El text dona suport a les concentracions convocades aquesta tarda. De fet, la de Badalona a la plaça de la Vila fa just una hora que ha començat. L'alcalde de Badalona, Xavier García Albiol, ha assegurat que el PP no aposta perquè hi hagi una línia d'ensenyament en català i una altra en castellà, i ha afirmat que hi ha barris de la ciutat on caldria fer una discriminació positiva en favor del català. Tot i això, Albiol ha votat en contra de la moció presentada per l'oposició perquè creu que s'han de respectar les sentències dels tribunals. El Partit Popular de Catalunya no aposta perquè hi hagin dues línies d'ensenyament. El Partit Popular de Catalunya, aquest govern i aquest alcalde aposten perquè els nens i nenes, quan surtin de l'escola, surtin aprenent perfectament el català, el castellà i, si pot ser també, amb un molt alt nivell d'anglès. Això és el que nosaltres apostem. Nosaltres no apostem per segregar absolutament res. Des de Convergència i Unió creuen que les declaracions de García Albiol són contradictòries amb el vot de la moció. Ferran Falcó ha demanat al govern local que no traspassi el que ha anomenat com línies vermelles, és a dir, accions concretes en contra de l'ús del català a la ciutat. Falcó ha posat com a exemple enviar cartes als pares perquè sol·licitin l'escolarització dels seus fills en castellà. Vàrem voler deixar clar que si aquest pensament, que si aquesta posició política es traduís en algun moment en accions concretes, això tindria conseqüències. Les decisions i les accions que l'alcalde i el govern en minoria del Partit Popular poguessin arribar a impulsar en matèria lingüística constitueixen una línia vermella que no es pot traspassar. I ahir mateix també dèiem que no és qüestió de votar una cosa o una altra en la moció d'avui. Falcó també ha volgut aclarir que la votació del PP al ple extraordinari no es traduirà en una moció de censura, tal com s'havia apuntat aquest cap de setmana. Els tres grups de l'oposició han coincidit a dir que no es pot posar en dubte un model que ha funcionat durant 30 anys. El PSC ha defensat el model lingüístic que s'aplica a les escoles i assegura que no s'ha d'utilitzar el català per dividir. Hi ha dos models de portar endavant el que és l'ensenyament a la ciutat i sobretot quin és l'objectiu. Si dividim o unim. I si això ho fem a través de la llengua o no. I si utilitzem la llengua no com un mitjà de coneixement i d'enriquiment dels nens i les nenes, sinó com un mitjà de divisió. Com alguns líders del PP de Catalunya hi han fet, anant amb la gent de Convivència Cívica Catalana a agafar i a dir que volen educació en castellà pels seus fills. Des d'Iniciativa Esquerra Unida afirmen que s'està qüestionant el model de societat catalana més enllà dels continguts pedagògics. Els ecosocialistes asseguren que la immersió lingüística fomenta la cohesió social a les escoles. Qüestionar el model d'immersió, com deia abans, el model d'immersió lingüística no és qüestionar una manera d'ensenyar, no és qüestionar la pedagogia de l'ensenyament, sinó el que estem fent és qüestionar un model de societat catalana que ha estat, jo crec, la paraula podríem insistir, ha estat un model a seguir i un model del que puguem presumir pel que ha fet a la cohesió social. La llengua està clar que és un element clau a la cohesió social. L'alcalde de Badalona ha explicat que si ataqués el català s'atacaria a si mateix i ha insistit que més enllà del debat ideològic el govern local s'ha d'ocupar de resoldre els problemes dels veïns de Badalona, com la inseguretat o l'atur. La moció, aprovada pel vot a favor dels tres grups de l'oposició, insta el govern de la Generalitat a complir la Llei d'Educació de Catalunya pel que fa a l'ús del català com a llengua vehicular. El text, creat per la plataforma Som Escola, vol manifestar el rebuig a la sentència del Tribunal Suprem i a la interlocutòria del Tribunal Superior de Justícia, que, segons diuen, posa en perill el sistema d'immersió lingüística. I prop de 400 persones es concentren des d'aquesta tarda a les 7 a la plaça de la Vila en senyal de protesta per la sentència del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya que qüestiona la immersió lingüística. A l'acte organitzat per l'entitat Som Escola han assistit els presidents dels grups municipals de l'oposició i el secretari general d'Esquerra Republicana, Joan Ridao, a més dels representants de les AMPAs de diferents centres educatius, professors i alumnes. Sota la pancarta Per un país de tots, escola en català, centenars de persones han reivindicat el model d'educació amb la llengua catalana com a llengua vehicular. El president d'Òmnium a Badalona, Marcel Mauri, ha destacat que la nostra ciutat és un bon exemple del que la immersió lingüística és un èxit. Per la seva banda, el secretari general d'Esquerra Republicana, Joan Ridao, ha instat Convergència i Unió a parar els peus al Partit Popular.
Badalona és un exemple, un bon exemple de com funciona la immersió lingüística i és un exemple que la immersió ara és més necessària que mai, però evidentment que és un exemple d'èxit. Ningú a Badalona, ningú es bralla pel carrer pel tema de la llengua, no hi ha conflicte al carrer pel tema de la llengua. Tothom, més enllà d'alguna família concreta, 3 famílies de tot Catalunya, doncs més enllà d'aquesta gent, tothom valida aquest model. Jo no sé què espera Convergència i Unió a trencar amb un partit com el Partit Popular que està amenaçant la nostra convivència, un pilar bàsic de la nostra cohesió social com és el model lingüístic a l'escola catalana, que és un model d'èxit aplaudit per la Unió Europea, que garanteix la plena igualtat d'oportunitats, que fa que un fill de la immigració com jo estigui ara mateix parlant en català,